El alumnado de gestión administrativa pueden hacer diferentes tareas dentro de una empresa, pueden ser auxiliares de contabilidad, auxiliares del Departamento de Recursos Humanos, haciendo, por ejemplo, la gestión de nóminas, pueden hacer la gestión de la tesorería, haciendo el control de cobros y de pagos, y evidentemente pues, hacen una labor también muy importante a la hora de atención al público y de tramitación de documentos y comunicación con los clientes. A les pràctiques d'empresa em vaig donar compte que els continguts que es donen aquí a l'escola són bastant importants, ja que, per exemple, jo feia informes, molt ús de l'Excel, del Word i també e-mails, i aquests em venien bé per al dia a dia de l'empresa. L'FP Dual és una modalitat de la formació professional en la qual l'alumnat aprèn de manera pràctica a l'empresa contingut curricular que deixa de fer en el centre. Bàsicament es diferencia pel nombre d'hores, que és considerablement major a l'FCT, i que l'alumnat té una percepció econòmica per la seva estada a l'empresa. Estar ubicats a Molins de Rei ens ha permès generar un conveni molt important amb l'Institut Bernat el Ferrer, deu fer coses ja de 10 anys o més, i on els alumnes que millor encaixen amb el tarannà i la filosofia de l'empresa, per tant millor s'adapten, els donem l'oportunitat de mantenir la seva continuïtat dins l'empresa. Per exemple, en l'àmbit administratiu, jo diria que ara estem amb una taxa gairebé d'un de cada dos alumnes que han passat pel centre. Jo els coneixements que he après a l'escola i que s'utilitzo per a DTEL és a identificar els documents de compra-venda, els documents de cobrament i els documents de pagament, a gestionar el paquet Office, concretament a l'Excel, a gestionar el correu i a gestionar l'atenció al client o al públic. Els alumnes de grau mitjà majoritàriament continuen els estudis a grau superior. De fet, nosaltres oferim la possibilitat que els alumnes de grau mig continuïn fent un grau superior que és de la mateixa especialitat. Després, quan acaben a grau superior, normalment més del 85% dels alumnes tenen treball i molts d'ells a la mateixa empresa que han fet la FP Dual. Empecé estudiando el Bernat el Ferrer, el grado medio de GA, y después, como me gustó, pasé al superior de finanzas haciendo la modalidad de dual. Hace ya un año que ya formo parte de la plantilla de Martider con el cargo de Human Resource Administrative y agradezco sobre todo al Bernat el Ferrer por darme la oportunidad de entrar con la modalidad dual.